El Baix Llobregat es va transformar d'una manera molt radical durant els anys del franquisme. Per tant, quan parlem del franquisme, ens referim tant a un període en el sentit polític, però també a uns anys d'una gran transformació econòmica, social, cultural, que va afectar tot arreu, però la comarca del Baix Llobregat d'una manera molt especial. La qüestió més important i més específica més també del Baix Llobregat és que l'increment de la població no va ser l'increment natural, sinó que va ser un increment fonamentat en la immigració. S'havien d'instal·lar en barris que es feien expressament nous. Tot això complicava molt, no?, la integració social d'aquesta immigració en aquells anys. El fet que l'arribada de població fos molt, en gran quantitat i en molt poc temps, i sense planificació, va provocar doncs, efectes en l'urbanisme de cada un d'aquests municipis. A finals dels 60 i principis dels 70, el Baix Llobregat va ser una comarca en ebullició. Hi havia una contestació obrera, l'inici de comissions obreres i conflictes concrets en indústries per les condicions de treball. Hi havia conflictivitat en els barris, aquests barris que no tenien serveis. Hi havia també noves generacions que impulsava activitats culturals. Hi havia també un suport, en molts casos, de sectors de l'Església de base. En alguns casos doncs, dirigien més o menys alguns partits polítics clandestins i en d'altres casos doncs, personalitats diguem, independents que encapçalaven això i que de fet és la base de la societat que va irrompre després de la legalitat ja a partir del 75. A finals dels 60 i 70, doncs aquest paisatge va canviar molt, per una banda, perquè va desaparèixer una part de la pagesia, per una altra banda, perquè s'ocupa la zona litoral per la nova activitat del turisme, i aquí vol dir càmpings, apartaments i fenòmens totalment nous, per exemple, les segones residències, i en alguns casos també tot el fenomen de les urbanitzacions. Això va canviar totalment el que és el paisatge físic, natural de la comarca.